La batalla de flors va a congregar a miles de personas que van a gaudir d'una de les vesprades més especials i acolorides de la Gran Fira de València. 30 carrosses i 5 cotxes muntats van omplir de color el passeig de l'Albereda. Sota l'atenta mirada de valencians i valencianes, turistes, representants dels diferents partits polítics de la ciutat i curiosos que no van voler perdre's aquest meravellós i acolorit espectacle. La carrossa amb el lema Galopant en la batalla, obra de Marina Puché, va aconseguir alçar-se amb el Premi Extraordinari Baró de Cortés. El primer premi de la sessió especial A va recaure en la carrossa València Quin Orgull de Jordi Palanca Marquès. A la secció especial B, el primer premi va recaure en la carrossa Passeig Oriental de Maria Teresa Melià. El primer premi de la secció ordinària B va recaure en les passes de Carrozas Cortés. I a la categoria ordinària B, el primer premi va ser otorgat a Dolços, de Carrozas Sánchez. En acabar el lliurament de premis, una carcassa va anunciar l'inici de la batalla i el passeig de l'Albereda es va tenyir de groc i taronja, dels 2 milions de clavellons que van volar d'un costat a l'altre. Un any més i ja van 128, el color, l'aroma i la festa de les flors van plenar la capital del Túria amb una de les millors batalles que es celebren en el món i que va posar el punt i final a un mes ple de festa, el de la Gran Fira de València, que s'acomiada fins l'any que ve.